en quant a les valoracions de danys, jo diria que bàsicament se va fer una quantificació de danys. Bàsicament els danys van ser les afectacions a finques i després les servituds, també en la producció o en les dificultats per a poder-ho collir, i també van haver possiblement efectes o afectacions sobretot a la pesca. Per què? Perquè en teoria des de Sol de Riu, des del punt del gasoducte marí fins a la planta marina, allí el gasoducte s'havia d'haver quedat net. Això és el que diu la teoria, però pel que diuen els pescadors, ja no el comenten, és que quan passen les xarxes allí s'han quedat pedres que no es van llevar i que per tant hi ha enganxes i han d'anar a pegar a la volta. Per tant, jo diria que les afectacions i els danys és de la pesca, sobretot dels pagesos pel gasoducte, perquè tot i que en part sí que van poder una part del gasoducte que sigués més als camins, i per tant seria estos. En quant a danys materials a edificis, jo crec recordar que van haver al Canà 2 casos, un d'un edifici que van caure unes pedres i que també és difícil de quantificar. A la Ràpita sí que sé que es comentava un cas d'una tuberia d'aigua, però penseu que va ser més un perill potencial que real i va ser més una por pel que podia passar que el que afortunadament va ser, perquè de terratrèmols el de més intensitat n'hi van haver més de 1.000, el de més intensitat va ser de 4,2, vol dir que és lleuger, i després hi va haver diversos de 3. Per tant, el que són danys materials pel que són els terratrèmols, pocs. El que sí que va haver són les afectacions del projecte, en fin, etc. I després, això sí, els danys morals, psicològics i tot això, que això és difícil de quantificar. Jo recordo, i ara aquí no voldria apropiar-me de res, perquè entre altres coses tinc la plataforma davant i m'ho diran, però o vosaltres o nosaltres vam fer uns fulls perquè la gent pogués quantificar danys. No sé si ho vosaltres, això no me'n recordo, perquè a vegades ells feien coses i posàvem d'oficina, clar, era l'Ajuntament, el punt de recollida de documentació. I jo sé que venien allí i potser no era iniciativa nostra, sinó que era vostra. No me'n recordo. El que sí que sé que vam habilitar uns documents en quals la gent explicitava els danys que tenia i vam parlar amb el seguro i que després se'ls fes l'asseguració. Passa que, com també eren casos privats, després el seguiment municipal mos escapava una mica i tampoc ho sabia quantificar. Però el que sí que puc dir és que les afectacions d'hotel, de restaurants, cancel·lacions, també van ser la primera setmana modal i després van anar baixant també, això que sàpiga, no va haver cap compensació i, òbviament, tots els danys morals i d'això tampoc. Això en quant a danys. El que comentava de la situació aquesta, de que se fa una planta a un lloc i afecta a l'altre, sí. Aquí jo diria que hi ha dues coses. Una és una cosa típica pot ser de la picaresca, de posar-ho a un municipi, però que realment ho poses a la punta del teu municipi patint dels guanys i que té tota l'afectació al municipi veí. I això, si vols, entra dins de la nostra picaresca llatina i mediterrània que som, però possiblement aquí aquesta petita perversió queda augmentada en el fet d'estar en comunitats autònomes diferents. Per què? Perquè aleshores és el que us ensenyava d'aquell plano. Se fa el càlcul d'afectació, de contaminació, i dius, home, si no me poses Castelló, que està a 80 quilòmetres, i no em poses la plaça del meu poble, o l'escola del meu poble, o el cap del meu poble, que està a 1,3, a 1 quilòmetre, 300 metres. M'explico? No m'ho poses. I això ja no és tant la picaresca, sinó que aquí ja és possiblement un dèficit o una falla de disseny de normativa. M'explico? Perquè, clar, la contaminació, els vents, etc., no en tenen de fronteres administratives. Per tant, aquí sí que diria que és una falla de sistema que s'hauria de corregir. El que comentàveu que no és un tema de Catalunya contra Espanya, efectivament no és, ni ho considerem perquè no procedeix. A més, suposo que coincidirem que el Sénia no és frontera, en la qual aquí ens entendrem. I a més, dona una cosa que és interessant. Si et fixes, Terres de l'Ebre, o sigui, el bisbat de Tortosa, no la divisió d'ara, sinó la d'abans de Segor, del segle V, coincideix exactament, és possiblement la coincidència més fidedigna en el que era l'antiga Ilercavònia. O sigui, al segle V, quan se van les divisions episcopals, ho calquen perquè hi havia una organització prèvia i, si et fixes, això és el que avui diríem, que del 1833 en Javier de Burgos, les divisions provincials, i és el que avui diríem Terres de l'Ebre i Maestrats.
M'explico? Per tant, molts anys després, 2.000 anys després, continuem compartint una cosmovisió comuna, una manera d'entendre, som una miqueta socarrons, punxadors, vull dir, tenim una sèrie de factors comuns i, per tant, en cap moment entenem un respecte a l'altre, sinó que l'Oceania no és frontera. Jo mateix el batxillerat el vaig començar a l'Institut de Vinaròs perquè era l'institut més proper que havia al meu municipi, que llavors encara no havia, i encara ara el punt, el centre comercial i neurològic del nostre municipi és Vinaròs. Per tant, vull dir, és una permeabilitat total. Per tant, no ho enfoquem així. Respecte, jo també vaig llegir el llibre ja fa anys, quan va sortir. Francament, si aquesta conversa s'hagués... Soc un despistat, no me'n recordo, però si aquesta conversa s'hagués produït me'n recordaria, entre altres coses, perquè quan un conseller te recrimina, suposo que te'n recordes. Per tant, me'n recordaria. I això no va ser així. De totes maneres, sí que és cert que hi ha un fonament. I este matí ho he pensat i ho he imprès. He buscat pel Google que això va bé i ho he imprès. El que sí que és cert que va haver un fonament. Nosaltres el que vam fer en aquell moment va ser també fer un pla de desenvolupament turístic una mica per intentar reforçar el posicionament que estàvem buscant i també intentar tenir algun argument més en contra d'esta planta que en aquell moment, això era el 2007, segurament encara pensàvem que era una regasificadora. I el conseller Huguet sí que va fer unes declaracions que es poden trobar i que ho he buscat este matí i ho he trobat, i que diu, el títol, per exemple, si mirem VilaWeb, el títol diu el conseller Huguet sosté que la planta de gas i creixement turístic són compatibles. Això és el que deia. I llavors dins, mirant, el conseller el que deia és si les coses es fan bé, no hi ha d'haver cap tipus d'incompatibilitat, va assenyalar Huguet. Però no ho va dir al Canà, això ho va dir a Tortosa. Abans del Canà, segur que va fer algun acte o alguna cosa a Tortosa i ho va dir allí. El que és, per exemple, Europa Press, el mateix. Huguet defiende que la planta de gas del Canari y el turismo son compatibles. El conseller de Innovación, Universidades y Empresas, Josep Huguet, afirmó hoy en Tortosa que la Generalitat, y argumentó que si las cosas se hacen bien, yo personalmente no lo veo incompatible. I puso com a exemple el tema de Salou, en PortAventura i així. I la Marfanta, per exemple, que és un mitjà d'allí, també. Activitat industrial i turística poden conviure si les coses es fan en seny. O sigui, són diferents mitjans, però fixa't que sempre és la mateixa idea si les coses es fan bé. I és que quan va vindre i va presentar el nostre pla de dinamització turística que anava en contra d'esta planta i va accedir a presentar-lo, el que li dèiem, si les coses es fan bé, dona molt de marge a parlar de les coses, però és que el problema és que les coses no es fan bé i el problema és que no tenim cap tipus d'accés a la informació, ni cap tipus de participació, ni se'ns escolta, ni se'ns diu res. Per tant, este va ser el tema i segurament el llibre, el que havia de recollir, potser el fonament era este, però no cap mena de recriminació. I fixeu-vos, perquè en el sentit que Esquerra Republicana va ser un partit molt actiu en l'oposició al Castor, òbviament me direu que no soc objectiu i possiblement no ho sigui, però permeteu que digui que va ser el partit del Principat més actiu. Al País Valencià els que van ser molt actius van ser els companys de Compromís, que realment inclús van haver trobades, van passar informació i va haver una cooperació molt maca, els companys de Compromís. Però és que tant abans d'aquestes declaracions, que això va ser a l'octubre del 2007, com després, l'activitat del grup d'Esquerra Republicana va ser la mateixa. És a dir, ja no a nivell municipal, sinó a nivell de supramunicipal, per exemple, ja ho he dit abans, el mateix agost, el Consell Comarcal ja s'envien mocions a tots els municipis. El 29 d'agost, l'aleshores diputada del Parlament, Marta Cid, conjuntament amb diputats Jordi Ramon i Pep Andreu, i es reuneixen amb mi, i es reuneixen també, veig que diu aquí, amb la memòria que tinc, amb companys de la plataforma. Se presenten mocions de rebuig a la construcció del Castor a tots els ajuntaments de l'Ebre. La diputada Marta Cid, aquell mateix mes, registra una pregunta al Parlament. Esquerra presenta al·legacions pròpies com a partit.
o sigui, es fan al·legacions. El 5 de setembre, independentment de totes les intervencions que el delegat del govern, Lluís Salvador, va tindre donant suport explícit. El vicepresident del govern, Lluís Carot, també va demanar al Ministeri que accedís a donar informació a la Generalitat i a l'Ajuntament. El 13 de setembre hi ha també una actuació d'Esquerra Republicana quan se parlava de traslladar la planta de gas de Vinaròs al polígon Catalunya Sud de l'Aldea Tortosa. El 20 de setembre el conseller de Governació, Joan Puigcercós, també parla que es fa una reunió en la Junta de Portaveus de l'Ajuntament i la plataforma per parlar, i a partir d'aquí se fan les preguntes. Vull dir, el 19 de desembre, que això ja seria posterior a la conversa del senyor Huguet, se formula Jordi Ramon, diputat d'Esquerra, 8 preguntes per escrit al govern espanyol. Vull dir, el 12 de juny podríem anar parlant i veuríem que les actuacions del grup parlamentari d'Esquerra Republicana abans d'aquestes paraules i després són les mateixes. Per tant, se fa difícil inferir que hi hagi un abans o un després o que hi hagi una falta d'interès. I si en vez de parlar del Parlament de Catalunya parlem del que és el Congrés dels Diputats, aquí tinc una fulla d'Excel on se poden veure des del 18 de desembre del 2007, que és la primera data, fins al 12 de juny del 2018, podem veure totes les actuacions que s'han fet des del grup parlamentari d'Esquerra Republicana al Congrés, en el qual se pot dir que ha estat un grup actiu i que en aquest aspecte, francament, durant tota la meva època d'alcalde, me vaig sentir plenament recolzat